de tracte agradable. Volem donar sempre la millor educació als nostres infants. Reciclem, mengem fruita i cuidem el nostre hort. Impulsem l'hàbit lector i el gust per la lectura. Fomentem les noves tecnologies amb pissarres digitals. L'anglès de ben petits i fins i tot fent manualitats. I un claustre entregat al servei de totes les famílies.